directament a motiu de l'Aula Aliena d'aquest any. Divendres, la quarta edició del cicle de música clàssica de Santa Eulàlia va posar el punt i final d'aquest 2015 amb un concert al voltant del piano Pleyel que presideix la sala Pau Casals. La pianista de l'Ametlla, Marina Rodríguez Brià, va preparar un repertori per conèixer de més a prop aquest singular instrument construït al segle XIX a França. El primer tram de l'actuació es va centrar en obres del classicisme de l'època del fabricant del piano, l'austríac Ignaz Pleyel. El segon, protagonisme per al romanticisme, per a Chopin, un enamorat d'aquest instrument, i per al fill de Pleyel, Camille, també pianista, que va dirigir la fàbrica de pianos del seu pare. Marina Rodríguez Brià també va aprofitar l'hora i mitja de concert, mitja més del que és habitual, per tocar obres de Debussy, el clar de lluna, alguna peça del constructor del piano i fins i tot música que s'ha pogut escoltar a la sala Pleyel de París. Tot plegat amb un instrument que va provocar un sentiment especial a la intèrpret de la vetllada. Les sensacions que he tingut doncs són molt diferents de les d'un concert estàndard, amb un piano estàndard, modern, perquè un piano antic sempre sona diferent, o sigui, sempre té unes textures, uns sons diferents, no pots tocar de la mateixa manera que a casa o que amb un altre piano. Llavors t'està com demanant altres maneres de tocar. I a mi m'encanta això perquè em deixo endur, o sigui, no porto prefabricada una interpretació i m'allibero amb la interpretació amb el públic, no sé, em deixo com inspirar. La presentació del concert va anar a càrrec del també pianista i compositor Joan Josep Gutiérrez. Un concert a mida per a un piano especial.